Tradicionals mallorquins, això és una colla de xeremies, li dèiem allà. Ells veien en... I de instrumentació tradicional, en Miquel Àngel du un flabiol i un tamborino, molt similar al tamborino al que en casa sona aquí, que és un poquet més petit, que sona un poquet més agut, però és molt similar, ho vam descobrir ahir vespre. El Saina i el Tabalet. I el flabiol seria la primera de la vostra flauta, que passa que, bueno, que té un so peliu més agut i ja veieu que estèticament és diferent. Llavors també veniu amb unes xeràmies, també de la família de les cornamuses, instrument medieval que ha evolucionat zero i que té aquestes coses que de vegades sona, de vegades em fa quedar malament i deixa de... i sona així com vol. La cosa va així. L'avantatge d'avui és que només un xeramia, perquè la dita a Mallorca és que si van dos xeramies, perquè soni afinat, n'han de matar un. Per tant, avui estic salvat. Farem espolera de Valldemossa.